MOU-TV és una gran aposta de Transports Metropolitans de Barcelona per la informació del servei de metro i bus a través de pantalles i projectors instal·lats en trens, autobusos i andanes de metro. El projecte de MOU-TV que avui presentem és un altre clar exemple d'aquesta aposta per les noves tecnologies aplicades a les xarxes de metro i d'autobús, en aquest cas en el terreny de la informació i dels serveis. La tecnologia està transformant el nostre món, especialment el món de la comunicació, incidint d'una manera transcendental en la manera com vivim, en com ens relacionem amb el nostre entorn i com prenem les decisions del nostre dia a dia quotidià. Transports Metropolitans, conscient de la importància d'aquest fet, on la informació cada vegada és més fonamental, fa temps que treballa per implementar la informació i l'atenció del client en les seves xarxes de metro i d'autobús. Cada pantalla emet, per tant, dos tipus d'informació de servei. D'una banda, dades en temps real amb informació vinculada al punt d'emissió, és a dir, temps de pas del pròxim tren a les andanes de metro, la propera parada a l'interior dels autobusos, incidències en un tram concret de la xarxa i moltes altres qüestions que puguin sorgir. I d'altra banda, emet missatges de text amb alteracions del servei o informació corporativa. Igualment, i en situacions d'emergència, MOU-TV pot interrompre la programació totes les vegades que calgui per difondre un missatge d'alerta. Per tant, la seva utilitat és enorme des del punt de vista de servei. Yo pienso que lo que estamos haciendo, lo que está haciendo la autoridad de TMB con este proyecto de MOU-TV es para nosotros, más que vender la publicidad, ser presente en un proyecto muy ambicioso donde la finalidad es el servicio público, como la marquesina, pero qué ruelo puede tener la publicidad añadido y ser una publicidad muy friendly, perdona que me falta la palabra. Entonces, muchas gracias a la ciudad de Barcelona, que para nosotros es una vitrina muy importante en el mundo para demostrar que en la metro también, donde estamos líderes en el mundo, hay una publicidad que puede ser útil para la gente, para el servicio y entonces útil para el desarrollo de nuestra empresa también. Muchas gracias. El futur d'aquesta ciutat és això, és tenir més capacitat d'innovació, de creació, de coneixement que els altres i ser capaços de que això sigui aplicat en benefici de les persones, en benefici dels ciutadans i les ciutadanes de la nostra ciutat. Per tant, gràcies a TMB, gràcies a la gent que col·labora, gràcies a DECO, gràcies a tots vostès, a les empreses que han ajudat a desenvolupar això. I bé, ara el que toca és que gaudeixin d'aquesta informació els usuaris, perquè aquest és l'objectiu final, no? Donar aquest servei a les persones. Moltes gràcies. A Barcelona, TMB és el que ens mou.